Bueno, estem ací. Creguem que per a Mostra Viva del Mediterrani és molt important això que acaben de fer. Acaben de signar un acord, com tots els anys, i tot. I és imprescindible, és imprescindible que esteu, i tot, Vicent. Fer possible aquesta col·laboració entre la Fundació i Mostra Viva és un fet simbòlic, però a més materialment significatiu, perquè juntem capacitats de creació, juntem capacitats econòmiques, juntem capacitats relacionals, amb la qual esperem que enguany que ja estem en la 5a edició de Mostra Viva i en les futures aquesta col·laboració que sigui cada vegada més estreta.